taula Homes. Els Amics de les Arts ha acollit un acte de commemoració dels 25 anys de l'acampada popular a places i carrers de Catalunya per destinar el 0,7% dels pressupostos de l'administració a l'ajut internacional. La xerrada ha comptat amb persones que van participar directament en els debats i les assemblees que se celebraven durant la protesta i de reconeguts activistes que donaven suport a la mobilització pacífica i continuada. Una protesta social fins aleshores inèdita i que anys després va repuntar en les acampades de l'11M. Va ajudar a crear consciència a molta gent, a despertar de que al món doncs, hi havia moltes desigualtats i que calia molta solidaritat i canviar el sistema. Per això es demanava i s'exigia als governs que donessin el 0,7% dels seus pressupostos per compensar les desigualtats al món. Va ajudar de forma immediata a crear el que ara tenim i que ja està normalitzat, que són els Consells de Cooperació. Però si es pot aguantar una mobilització continuada al carrer, pacífica, amb aquesta línia d'obrir les places i els carrers al debat, a l'opinió, a la reflexió i a l'activitat, això és molt efectiu ara. El problema és aguantar això, no? Una acampada semblava un senyal de respecte, una petició pacient, a la qual, evidentment, el govern no donava mai resposta, i que, a més, tenia la doble vessant, no només de fer una acampada, sinó que al voltant de l'acampada hi havia tota mena d'actes cívics, de xerrades, de manifestacions periòdiques, de concentracions, de presència als mitjans de comunicació, de manera que aquesta idea s'anés difonent. Ara, 25 anys després, veiem que el percentatge ha augmentat, però molt lleugerament, perquè d'aquell 0,07 del que li deia hem arribat al 0,20, molt lluny encara del 0,70 que reclamàvem. A l'acte s'ha fet un repàs al context de la mobilització i al moment històric internacional en què es van produir, unes acampades que potser no van aconseguir la seva principal reivindicació, però van crear consciència social per a la defensa dels drets humans i en contra de les desigualtats al món. Un recorregut pel passat per articular les protestes del present.